Explicaré el circuit d'aventura. Primer començàvem per una mena d'escala posada en vertical fins a arribar a una mena de corda amb plàstics pel costat. Llavors havíem de seguir així fins dos torns fins a arribar al final, que havies d'arribar en una corda, penjar-te d'ella, anar caminant i al final et ficaves una tirolina d'uns 20 metres de llarg. I ens ha agradat molt. Hola, sóc en Saül. Avui hem fet tir a l'arc i parc d'aventura i us explicaré què hem fet a tir a l'arc. En Gòria s'ha explicat com tenim que agafar l'arc, que si ets dreta l'agafes amb l'esquerra i carregues amb la dreta, i si ets esquerra pues, agafes l'arc amb la dreta i carregues amb l'esquerra. Hem llançat dos fletxes cadascun i m'ha agradat molt perquè hem passat un matí molt divertit.